la principal mostra d'aquest retorn, d'aquest llegat en el qual contribueix significativament el Mobile World Congress, és que avui tenim un ecosistema empresarial i de start-ups que no només està consolidat, sinó que està en clara expansió. Una mostra d'això és que el nombre d'empreses catalanes del sector de l'economia digital ha crescut un 15% el darrer any, arribant a 22.000 empreses que facturen més de 30.000 milions d'euros, l'equivalent al 12,4% del producte interior brut de Catalunya, oferint ocupació a 183.000 persones. Per això, vinculem la nostra aposta a través de l'estratègia d'intel·ligència artificial de Catalunya, catalonia.ai. Amb aquesta estratègia, amb aquesta voluntat i amb aquest objectiu, despleguem diferents iniciatives i projectes amb un doble objectiu, amb una doble fita. D'una banda, enfortir l'ecosistema d'intel·ligència artificial catalana per convertir-la en un pol d'atracció d'innovació, en un pol de lideratge i de captació de talent i d'inversions. I de l'altra, el que també pretenem és promoure l'adopció d'aquesta tecnologia a l'administració, al teixit productiu i als centres de recerca del país per millorar, en definitiva i finalment, la competitivitat de les empreses, de les nostres empreses i millorar la vida dels ciutadans i les ciutadanes.